Bé, anem a veure ara el darrer factor de canvi evolutiu, que és el que s'anomena la manca de panmixi. De fet, haurem de definir una mica què és la panmixi, i és molt senzill. És senzillament que en una població, per exemple, de marietes, en aquest cas d'aquí, a diferents colors, si hi ha panmixi, vol dir que totes es poden reproduir entre elles amb les mateixes probabilitats. És a dir, aquesta es pot reproduir amb aquesta, o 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 amb aquesta. És a dir, a l'atzar. És a dir, aquesta va per aquí, pum, es troba amb aquesta, mira, ens agradem, vinga va, anem a deixar descendència, i deixen descendència. O pot ser que aquesta es trobi amb aquesta i digui, vinga va, anem a deixar descendència, doncs anem a deixar descendència. Però totalment a l'atzar, és a dir, la població es creua entre elles, la probabilitat de trobar-se entre elles és la mateixa, entre marietes de diferent sexe i deixar descendència doncs és la mateixa probabilitat, i per tant, generació darrere generació, si hi ha panmixi, les proporcions gèniques no variaran. És a dir, aquí hi ha 1, 2, 3, 4, 5 vermelles i 2 verdes. Un cop hagin passat unes quantes generacions, si hi ha panmixi, és a dir, es poden barrejar entre elles, es poden reproduir entre elles a l'atzar, la proporció serà la mateixa en quant als seus al·lels. És a dir, si aquí anem a suposar que n'hi ha 2, 4, 6, 8, 10 i aquí n'hi ha 4, doncs seran 10 a 4, 20 a 8, etc. I per tant les proporcions gèniques no variaran, perquè la reproducció es produeix a l'atzar. Però si no hi ha panmixi, és a dir, no és el mateix la possibilitat de que aquestes dues es trobin i deixin descendència o aquestes dues es trobin i deixin descendència, és a dir, que algunes marietes tinguin preferència per reproduir-se amb unes o amb unes altres. És a dir, per exemple, anem a suposar que en aquest cas les marietes de color verd resulten ser més atractives que les marietes de color vermell. Òbviament, la possibilitat que aquesta marieta es reprodueixi amb aquesta o amb aquesta, doncs és més fàcil que es reprodueixi amb aquesta que no pas amb aquesta d'aquí. Per què? Perquè per aquesta marieta resulta més atractiva aquesta que no pas aquesta o aquesta. Per tant, les possibilitats de que es reprodueixin marietes entre aquesta i aquesta és inferior a la que es reprodueixi en aquestes dues d'aquí. Això voldrà dir que a la llarga i al cap d'unes generacions les preferències sexuals, en aquest cas d'aquí, en aquest exemple seria un exemple clar i típic de selecció sexual, alguna d'aquestes marietes selecciona amb quina parella es vol reproduir. Això és el que s'anomena manca de panmixi, és a dir, els encontres sexuals no es produeixen de l'atzar, sinó que els individus, alguns, hem de saber quin dels dos sexes és, a vegades el femení, a vegades el masculí, intenta seleccionar la seva parella d'entre totes les parelles possibles i escull la que més atractiu li suposa. En aquest cas d'aquí hem suposat doncs, que les més atractives són les marietes de color verd i per tant les marietes de color verd són les que sempre es reproduiran i en canvi les verdes és possible que tardin una miqueta més a reproduir-se, perquè aquesta, quan es trobi amb aquesta, la rebutjarà i sempre intentarà buscar aquesta d'aquí. Per tant, aquestes d'aquí sempre tindran parella, en canvi aquestes d'aquí doncs els costarà una miqueta més. Això farà que al final augmentin les proporcions, per exemple, de marietes de color verd. D'acord que en pot aparèixer alguna de color vermell també, però com que la selecció sempre és a favor de les parelles verdes, doncs aquestes tindran més possibilitats de poder-se reproduir, tant sigui amb unes vermelles com sigui amb algunes de color verd del seu mateix color. En canvi les vermelles tindran dificultats. Sempre intentaran buscar les verdes i rebutjar, per exemple, les vermelles. En l'últim extrem sempre podrà reproduir-se amb una altra vermella, però les verdes sempre tindran avantatge, el qual vol dir que a la llarga les vermelles aniran desapareixent i anirà augmentant les freqüències gèniques corresponents als al·lels verds. D'acord? Això és el que s'anomena un procés de reproducció per manca de panmixi i l'exemple més clar és la selecció sexual. Els individus decideixen reproduir-se només amb alguns concrets i per tant els seus esforços aniran a buscar les parelles que més els resultin satisfactòries. Pot ser una qüestió estètica
o d'algun altre tipus. Més fàcil d'entendre seria una qüestió estètica. Aquestes són més atractives que aquestes pel conjunt de la població de marietes i per tant aquestes seran les més buscades per reproduir-se en comptes de les vermelles. Això, òbviament, reduirà les freqüències al·lèliques dels al·lels vermells i augmentarà les freqüències al·lèliques dels al·lels de color verd. I això farà que hi hagi un canvi en les freqüències gèniques i per tant hi ha un canvi evolutiu. A partir d'aquí la selecció natural també podrà actuar al seu torn, però hi ha un intrús. El comportament de les marietes fa que es modeli el procés de selecció. És a dir, no només la selecció natural actuarà en aquesta població, sinó que a part de la selecció natural, la selecció sexual entre les marietes. Vale?